Gràcies, presidenta de la mesa i membres de la mesa en general, membres del consistori que ens acompanyeu avui, del nou consistori en particular, treballadors que feu possible avui aquest ple, que heu fet molta feina perquè sigui possible, entitats, familiars i públic que ens acompanyeu avui en aquest ple que és especial. Avui l'Ajuntament es posa de gala per celebrar una fita molt important, ni més ni menys que ara de representants polítics escollits per als veïns i veïnes per rematar els seus desitjos, necessitats i preocupacions en els propers 4 anys. I a més, escollir la persona que governarà la ciutat després d'escoltar la veu de la ciutadania expressada a les urnes. En aquest cas, expressada amb veu alta i clara. Agrair, que no pot ser d'una altra manera, als 35.800 votants que van votar al PSC i van fer confiança, i també a cadascun dels que no ho va fer-ho i els que no van votar. Esperem que els propers es puguin fer confiança també i incrementar aquesta majoria que avui podem disfrutar. La confiança de veïns i veïnes és un bé molt preuat i faríem bé tots plegats respectar-ho i respectar-ho molt. No respectar el resultat electoral és obrir la porta a deslegitimitzar institucions i és un problema important avui en dia al nostre país. Davant dels crits i del soroll, nosaltres volem vots. Fa 4 anys aquest ple va escollir la primera alcaldessa de la història de Sabadell. En aquests 4 anys ha tocat gestionar una pandèmia, una guerra, una sequera i altres elements meteorològics, diguem, de tot tipus d'índole. Tot i això, sense perdre el rumb i l'objectiu final, posar Sabadell en marxa. L'acció del govern està referendada a les urnes, així com el lideratge de l'alcaldessa. Sabadell té ara veu i vot en debats més enllà del nostre terme municipal. És referent a àmbits com el sanitari o l'aeronàutic. S'han pogut tirar endavant projectes històrics que eren com impossibles, la residència pública, la reforma del passeig o l'ampliació del Taulí. Però no n'hi ha prou, no en tenim prou. Sabadell té un gran potencial i el volem posar al servei de la ciutadania, al màxim, en tots els àmbits, social, cultural, econòmic, esportiu. La ciutadania ha atorgat a aquest govern, a aquest grup municipal, l'opció de governar la ciutat. I tenim un gran respecte per aquesta confiança dipositada. Ara bé, no ho volem fer sols. No ho hem de fer sols. Ho va dir l'alcaldessa a la recepció de Festa Major de 2019, no ho diem ara. Nosaltres volem sumar el talent i les idees del conjunt de la ciutat i també del conjunt d'aquest ple municipal. Ja hem pogut ascendre la mà a grups municipals en diferents trobades i ho seguirem fent. Creiem sincerament que és el millor per a la ciutadania, posar l'interès de Sabadell per sobre l'interès dels partits. I si això ho comparteixen les altres forces polítiques, com hem pogut veure en alguns discursos, ens hi podem trobar. Perquè la millor manera de combatre l'extrema dreta és fent política útil, real, palpable, accions que transformin la realitat de les persones més vulnerables. Com va afirmar John Keynes, en una democràcia són les condicions de frustració i de penúria d'una part de la població les que obren la porta al feixisme. I els insults i les intimidacions en poc milloren la frustració i la penúria de la ciutadania. Al contrari, segurament els donen encara més força per obrir una mica més la porta al feixisme. Aquesta ciutat, Sabadell, i aquest ple, té grans reptes per endavant. Cal abordar la desigualtat, apostar per la reindustrialització, afrontar el canvi climàtic, incrementar l'habitatge públic, desenvolupar l'eix del coneixement de la Gran Via, impulsar l'espai públic i l'entorn escolar, i un llarg caseta d'àmbits a treballar. I per abordar aquests reptes cal solvència i lideratge, i els ciutadans han escollit renovar la seva confiança en l'alcaldessa Marta Ferrés. Per la feina ben feta, pel projecte de la ciutat, pel tarannà i per la proximitat, per la passió amb què viu la dedicació a Sabadell i a un Sabadell millor, per l'educació de Sabadell públic i per tenir les ganes immenses de seguir fent-nos avançant tots plegats. Per tot plegat, el grup socialista presenta avui com a candidat a l'alcaldia a la ciutat a Marta Ferrés i Falgueres. Visca Sabadell!